Estem a València, en un assolellat matí de maig de 1926. Les principals personalitats de la ciutat han sigut convocades al Trianon Palace, antic teatre líric, per a ser testimonis d'un fet històric, la primera projecció de cinema sonor a España. La película, pues, ha cesado de ser muda, ya tiene voz, y esta voz, transmitida aquí por medio de mi modesta actuación, espero hallará un eco favorable en el distinguido público que lo escuche en breve. La veu que escoltaren aquells meravellats espectadors era la d'un aventurer combatiu nascut a Llíria, José María Estíbaliz Cabo, més conegut pel seu pseudònim Armand Guerra. Guerra va dur el cinema sonor a Espanya un any abans que s'estrenara a Estats Units El cantant de jazz, considerat el primer llargmetratge comercial sonor de la història. Però qui era este visionari del cinema i la comunicació? Armand Guerra va néixer el 1886 en una Llíria agrícola, ramadera i profundament tradicional, marcada pel pes de la religió, les festes populars i una vida humil lligada a la terra. Son pare era de Llíria i sa mare de Casinos. Prompte fugiren de la pobresa del camp i es traslladaren a València, on Guerra ingressà en un seminari que va abandonar molt prompte fent-se anticlerical. Amb 13 anys entrà en el món de la tipografia. Lletres de plom, tinta, diferents llengües, periòdics... Aquell ofici marcaria tota la seva vida. Per ell entrar en contacte amb la cultura obrera, el teatre de Blasco Ibáñez i la presó. De València viatjà a la convulsa Barcelona de 1907, on es va unir al grup anarquista La Tramontana. Perseguit per les autoritats, hagué de fugir pel mar a França. Niça, París, Ginebra, El Caire, Belgrad, Salònica... Tant a Europa com a Àfrica va publicar diferents periòdics anarquistes i llibertaris, no tots amb èxit. En esta etapa prèvia a la Primera Guerra Mundial va escriure Stefanov, una novel·la testimonial. De nou a París, el 1913, participa en la creació de El Cinema del Poble, cooperativa cinematogràfica obrera. Entre altres pel·lícules, dirigix i protagonitza El vell estibador, amb cert ressò internacional. Per a Guerra, el cinema no era només espectacle. Era la nova impremta de llum, una arma de comunicació social. Però la Primera Guerra Mundial tallarà tots els seus projectes a França, país del que va ser expulsat. De nou a Espanya intenta crear una productora, Cervantes Films, amb pel·lícules més comercials que no va prosperar. Incansable, políglota i sempre en moviment, a principis dels anys 20 arribà a Berlín, on començà a treballar per a l'empresa cinematogràfica més important del món en aquell moment, l'UFA. A Alemanya va connectar amb l'avantguarda de la indústria del cinema i els últims avanços, com l'innovador cinema sonor que presentà a València el 1926. En eixa època produïx i dirigix Luis Candelas o El bandido de Madrid i participa en el rodatge de El amor solfeando, primera pel·lícula parlada i cantada en castellà que llançà a la fama a Imperio Argentina. Madrid, 18 de juliol de 1936. Armand Guerra es troba al Parc del Retir gravant la provocadora Carne de Fieras, on és director i un dels protagonistes. ¡Usted es el asesino! Amb l'esclat de la Guerra Civil, Armand Guerra recorre tot el front republicà per rodar reportatges bèl·lics vinculats a la CNT. La derrota republicana provoca el seu exili a França, on va morir el 1939. Poc després, la seva dona cremaria tots els seus papers davant la invasió nazi. Durant dècades, el seu nom va quedar dispers entre pel·lícules perdudes, periòdics clandestins i documents cremats per la por. Però la seua veu, la que va sorprendre València el 1926, encara ressona. 100 anys després d'aquella primera projecció sonora i gràcies al treball de molts investigadors i historiadors, Llíria recupera la memòria d'un dels seus fills més internacionals, Armand Guerra, tipògraf, cineasta combatiu,
viatger perseguit, cronista, pioner i llibertari.